Antes nosaltres donàvem una bossa amb els diferents productes a dins la bossa, però varen trobar que per dignitat de la persona que venia ho havien de reconvertir en un supermercado. Ells entren, firmen un paper de lo que s'enduran i nosaltres els donem un document allà on està apuntat els punts que val cada cosa, perquè no paguen en dobbers, paguen en punts, i quina quantitat màxima se'n poden dur de cada producte. Ells passen, com nosaltres passam un altre tipus de supermercado, van recollint i van posant a dins un carritó, fan la volta. Després també hi hem incluït productes de limpiesa personal i de l'hogar, i també productes infantils. Després van a l'altra secció, que dirien que és fruita i verdura, i van a una altra secció que també li donen una dotzena d'ous i una barra de pa. I després tenim productes que nosaltres deim extras, que són els que han recollit el dimarts a vespre a diferents panaderies de Palma, això que els anem entregant, segons el que tenim els hi donem. Després ells passen per el que diríem la caixa, que comprovam el que s'enduen, i cada família té un punts. Si són famílies de 1 a 2 s'enduen 25 punts, de 3 a 4 30 i de més de 4 35 punts. Ells estan bastant contents d'ençà que han posat aquest servei, perquè així només s'enduen el que necessiten, mirant que no se tiri res, que tot se vagi reciclant. Nosaltres dins l'any 2017 vàrem aconseguir que 46 tonelades no se tirassin, sinó que se tornassin a donar a les persones que són aquells menjar que no pots vendre, però que sí que està en perfecte estat de revista per poder consumir. I això també hem d'agrair a diferents empreses que ens ho donen i nosaltres ho podem servir en els nostres beneficiaris.